Montserrat Espallargas i vull parlar-vos del meu llibre El clan de Serràpita, amb el qual vaig guanyar el Premi Ferran Canyameres de novel·la. El clan de Serràpita és una història que ens parla del fracàs d'una generació, de la generació del maig del 68, d'aquests homes i dones que van participar en els fets del maig del 68, que creien que la revolució era possible i després, quan se'n van adonar que no era tan fàcil, van pujar al primer carro que va passar i van renunciar a les seves idees. I al renunciar a les seves idees, doncs, se senten una mica responsables del que va passar i del que s'explica en el clan de Serràpita. Diu una dita del maig francès que qui fa una revolució mitges acaba acabant la seva pròpia tomba. Doncs els personatges del clan de Serràpita són homes i dones que van fer una revolució a mitges i que directa o indirectament van acabar la seva pròpia tomba. Aquesta és una història que està explicada en 5 veus narratives diferents. Hi ha un narrador que va focalitzant alternativament tots els personatges i això permet, doncs, dibuixar una mateixa escena i un mateix personatge des de diferents punts de vista, i arriba un punt que l'actor no sap realment si el que se li està explicant és real, o és un somni, o què és el que és. M'agradaria llegir el principi d'aquesta història, que diu d'aquesta manera. Diu: res no és mai el que sembla, ni per una coincidència del destí les semblances que s'estableixen amb la realitat s'igualen a ella, ni tan sols en els detalls. Ho penso ara i ho pensava llavors, abans que succeís tot, abans dels molts abans de la meva vida, abans de conèixer en Colau Grimal i que em casés amb la Meritina Cotoner. Vull dir abans que el món em deixés sec per veure segons què i que m'ensenyés a posar paraules a coses que jo ja sentia.